Vilanova i la Geltrú, ciutat mediterrània on la cultura, la gastronomia, el comerç i el turisme es combinen per oferir als seus visitants una experiència inolvidable. A Vilanova, el mar ofereix moltes possibilitats. Passejar per les platges de sorra fina, banyar-se a les seves càlides aigües, navegar de totes les formes imaginables. El port pesquer arriba en centenars d'embarcacions carregades de peix i marisc, base de la nostra cuina. La gamba de Vilanova i el xató són els principals ambaixadors de la nostra gastronomia. La situació estratègica de la ciutat ha propiciat una intensa activitat comercial. L'àmplia oferta museística et permetrà gaudir d'un ric i valuós patrimoni. Us convidem a descobrir Vilanova i la Geltrú i a deixar-vos portar per la màgia i la tradició de les seves festes.